L'exercici en persones grans que pateixen alguna patologia crònica, què fer durant el confinament? L'objectiu d'aquestes recomanacions que farem a continuació és mantenir un bon nivell d'activitat i al mateix temps prevenir els efectes del sedentarisme que patim durant el confinament. L'exercici és també un complement al tractament en les malalties cròniques com la diabetis tipus 2 i diverses cardiopaties, artrosis, hipertensió. Aconsellem seguir les següents pautes per poder fer en el seu domicili. Primer, mantenir-se actiu procurant no estar més de 2 hores estirat o assegut a casa durant el dia. Aixecar-se i fer petits desplaçaments com una passejada, anar passadís amunt, passadís avall de la casa. Si teniu escales també podeu pujar i baixar escales. Estimular a diari el sistema muscular també és important amb exercicis de poca intensitat per afavorir zones com les espatlles, els braços, l'esquena, els peus. Podríem fer-ho utilitzant petites peses com paquets d'aliments d'uns 250 a 500 grams. Com a tercer punt seria fer exercicis per mantenir bé les articulacions, fent moviments circulars, de turmells, espatlles i braços. També fent moviments de flexió i extensió de les principals articulacions com són les cames, els braços, la cadera. Sempre fer-ho sense pressa i amb una respiració fluida i sobretot mai aquests exercicis ens han de provocar dolor ni malestar. Com a quart punt, és important estimular la respiració pulmonar i activar la musculatura respiratòria. Com? Doncs mireu, inspirant i expirant lenta i profundament, agafant l'aire pel nas i treure'l per la boca, tractant de buidar al màxim els nostres pulmons. Seguint aquestes petites indicacions, podem aconseguir tenir una activitat en el sistema musculoesquelètic i el sistema metabòlic, fent una repetició diària i regular. Així doncs, en aquests moments és molt important tenir cura de nosaltres i del nostre cos. I ja sabeu, si teniu qualsevol problema, hi som per ajudar-vos. Truqueu-nos. Gràcies.